edició de Nova Economia Fòrum, amb el patrocini de Banco Santander Assistència Sanitària, que els agraïm. President del Parlament de Catalunya, excel·lentíssim alcalde de Barcelona, consellera, autoritats, president de la Diputació. És un honor avui tenir una de les persones que més fan per al nostre país, la presidenta del tercer sector, la senyora Àngels Guiteras, admirada i admirable. També és un plaer presentar el senyor Abel Pier, president del Consell d'Advocacia, que farà la presentació de la senyora Guiteras, que després ens explicarà la situació del nostre món real. Gràcies. Senyor Pier, quan vostè vulgui. Benvolguda Àngels, molt honorable presidenta del Parlament de Catalunya, excel·lentíssim alcalde d'aquesta ciutat, honorable consellera, excel·lentíssim conseller de l'Advocacia Catalana, autoritats, senyores i senyors. Abans de començar a fer la presentació de l'Àngels, a qui agraeixo la confiança d'haver-me donat per poder estar avui al dia, per poder estar avui aquí, m'hauran de permetre que com a advocat que sóc, el recordi el que diu el primer article de la Declaració Universal de Drets Humans. Diu, tots els éssers humans neixen lliures i iguals en dignitat i en drets. Són dotats de raó i de consciència i han de comportar-se fraternalment els uns amb els altres. Tots naixem lliures, tots naixem iguals. La persona quan neix i comença a formar part d'aquest món que vivim, ràpidament protegeix la família, com a regla general. Pares, mares, resta de família són els primers en fer una tasca de protecció. Creixem, ens desenvolupem i ens hauríem d'integrar en aquesta societat. Això seria el normal, perquè tots naixem lliures i iguals. És una qüestió de dignitat humana. El dret té cada ésser humà, el dret que té cada ésser humà de ser respectat i valorat com un servidor individual i social amb les seves característiques, amb les seves condicions particulars, només pel fet de ser persona. Però no sempre és així. Hauria de ser així en un estat del benestar com el que estem vivint. Però no. Per començar, hi ha nens i nenes que neixen amb necessitats diferents. Deficiències físiques, sensorials, de salut, socials, a vegades sense la protecció de ningú. No neixen lliures ni iguals. D'altres vegades, infants que dins la normalitat creixen, es desenvolupen, però no es poden integrar pacíficament en aquesta societat que vivim, i casos en què s'integren, però abans d'arribar a la vellesa i quan estan a la seva darrera etapa de vida, per passar una mala època o una malaltia, la pròpia societat els expulsa de la normalitat. En aquests casos, la dignitat humana és trepitjada. Es genera desigualtat social, abusos sobre la persona i s'atempta contra la dignitat de la persona. Quina resposta dona l'estat del benestar? Quina resposta rebem d'aquesta societat que fa 4 dies la vàrem consolidar com una societat capitalista? Quina resposta donem a aquestes persones, a aquesta societat que està malalta per la crisi, per una crisi econòmica que estem vivint actualment? Una crisi del model financer i econòmic que obliga l'estat del benestar a adaptar-se. Una època en què noms com economia social, economia solidària, acció social prenen protagonisme. Quina resposta dona el primer sector, el públic, i el segon sector, l'empresa privada? L'Àngels té molt a explicar, precisament perquè moltes de les respostes les dona el tercer sector, format per aquelles organitzacions del sector no lucratiu. Entitats que es dediquen a atendre aquelles persones que la pròpia societat considera que no són iguals en dignitat, que no són iguals en drets. L'Àngels Guiteras Mestres és nascuda a Girona, llicenciada en Filosofia i Ciències de l'Educació, psicòloga especialitzada en Psicologia Clínica per la Universitat de Barcelona, diplomada en Alta Direcció d'Empreses per ESADE. L'Àngels va començar la seva trajectòria professional en una entitat social. Als anys 80, coincidint amb els primers programes que es posen en marxa d'atenció a l'alcoholisme i altres drogodependències a la ciutat de Barcelona. Aquest és el camp, el de les drogues, en què s'especialitza. Assumeix la direcció de centres d'acollida, documentació i prevenció de drogodependència, direcció de centres d'atenció i seguiment de drogodependents, fins l'any 1993, que comença l'etapa de gestió de l'ONG Associació Benestar i Salut, ABS. Actua de terapeuta i de gestora, les seves dues grans passions.
fins que l'any 2000 s'acaba decantant per la gerència, on està fins l'actualitat. ABS és una organització de serveis a les persones. Ofereix un model de gestió eficient i compromès socialment. Agrupa a més de 1.000 professionals contractats. Té més de 400 voluntaris. Des d'ABS crea el projecte Energy Control, un programa de sensibilització en llocs on es consumeix droga. Disposen d'un laboratori que detecten tipus i consums de droga abans que els detecti la pròpia policia. Fins i tot reben encàrrecs de l'estranger per analitzar substàncies estupefaents. I amb aquesta empenta que la caracteritza, crea el programa Fuel Poverty Group per impulsar solucions a la pobresa energètica. Una de les preocupacions que tenim sobre la taula que no permet que les persones siguin lliures i iguals. Però l'Àngels la coneixem per una altra de les seves activitats, la que l'ocupa i la que fa ser aquí present. És actualment la presidenta de la taula de tercer sector social de Catalunya. Des de l'any 2009 fins a l'actualitat, havent renovat el càrrec el 2011. Finalitzarà el seu mandat a meitat d'aquest any. Durant 6 anys haurà representat el conjunt de les entitats socials catalanes. Més de 4.000 entitats socials no lucratives, associacions, fundacions, cooperatives d'iniciativa social, empreses d'inserció, totes elles agrupades en 33 federacions diferents, totes actuant en atenció i defensa dels drets socials de col·lectius diversos, infància, gent gran, famílies, joves, persones immigrades, discapacitats físics, psíquics, sensorials, drogodependents, persones sense sostre. Tots aquells que també reclamen amb veu ofegada està dins l'article 1 de la Declaració Universal de Drets Humans. Precisament el Consell de l'Advocacia Catalana, els 14 col·legis d'advocats a Catalunya, treballem amb la taula per avançar cap a una societat amb menys desigualtats, més justa, defensant les persones i situacions de vulnerabilitat social que pateixen aquells que són expulsats per la pròpia societat. L'Àngels és persona acostumada a gestionar conflictes, a treballar amb la gent, capaç de posar a l'agenda política la prestació de serveis, posar el tercer sector a la governança política. Aquí hi ha molt a veure en Josep Maria, aquella persona que està al darrere, amb la que no només comparteix la vida, sinó 2 filles i també 3 nets. Hi ha una cosa que l'Àngels té molt clar i que ella sempre diu: quan deixem de ser rellevants en els serveis públics, serem irrellevants dins el nucli dur de l'estat del benestar. Gràcies, Àngels, per tot el que ens ha portat a aquesta societat. Molt bon dia a tothom, a tots i a totes. Ui, això en rampa. Moltes gràcies, Abel Pié, per aquesta amabilíssima presentació, que bueno, vull dir, tot això ho fem moltes persones, no?, el dia a dia. Moltes esteu aquí, per no dir totes, i com és sempre el tercer sector social, no?, persones que atenem i treballem per les persones, i tot el que has pogut tu doncs anomenar és un conjunt de persones que estem fent feina cada dia. I jo, en tot cas, l'únic que poso és que la faig i l'he fet sempre agradant-me molt a tot allò que faig i mirant de disfrutar-ho. També avui aquí amb tots vosaltres. Bé, molt honorable senyora Núria Gispert, presidenta del Parlament, a qui avui vull agrair molt especialment la seva presència, perquè, igual que la consellera, l'honorable consellera senyora Neus Munté, que tenen ple, i sé que això ha dificultat molt el poder ser-hi, potser se n'hauran d'anar sortir abans, però que els agraeixo moltíssim l'esforç, la confiança i el poder compartir aquest espai. Excel·lentíssim senyor Xavier Trias, alcalde de Barcelona, excel·lentíssim senyor Salvador Esteve, president de la Diputació de Barcelona, la consellera, diputats, diputades, regidors, regidores, autoritats, presidents i representants de les entitats del tercer sector social, senyor Martí Savalls, representant de Nova Economia Fòrum, patrocinadors, senyores, senyors, amigues i amics, a tots vosaltres, de veritat, és un goig veure-us. Moltíssimes gràcies per compartir avui aquest espai i per acompanyar a la taula del tercer sector social de Catalunya.
en aquest espai del Fòrum Nova Economia que ens ha donat aquesta oportunitat. Gràcies també a Abel per haver acceptat presentar-me en aquesta conferència i per també des del Consell de l'Advocacia de Catalunya continuar treballant plegats per avançar més i millor amb això que ens ocupa, que són la conquesta de drets socials. També vull agrair la invitació que em va fer arribar el senyor José Luis Rodríguez, president de Nova Economia Fòrum, per poder participar avui, com dèiem, en representació de la taula del tercer sector. Bé, són llargues les agraïments, però ha de ser així. Escolteu, avui el tema de la meva conferència és la cohesió social. Dues persones em deien, però de què parlaràs? És veritat, no hi ha tema. Mira, és el càrrec institucional. No, com no pot ser de cap altra manera, avui parlarem de la cohesió social i vull començar amb una cita de Gandhi. Gandhi va dir que no hi havia camí per la pau, sinó que la pau era el camí. Per tant, la finalitat de la meva intervenció és mostrar-los que no hi ha cap camí ni cap política cap a la cohesió social, sinó que la cohesió social és el camí per la recuperació econòmica i social sostenible i per al progrés humà. És a dir, cal rebutjar totes aquelles polítiques que ens diuen primer, creixement econòmic i després, cohesió social, ja que no produiran un desenvolupament estable perquè aprofundeixen en les condicions de pobresa i de desigualtat social. Dividiré la meva exposició en quatre parts. La primera és per mostrar-los que sense polítiques que prioritzin clarament la lluita contra la desigualtat i la pobresa no hi ha sortida per la crisi econòmica, perquè la crisi econòmica és fruit de la crisi social. El segon punt serà comentar-los que, igual que parlem de la globalització econòmica, hem de parlar encara més de la globalització de la dimensió social, de la internacionalització dels drets socials. Per això, entre d'altres, avui és fonamental per a Catalunya un canvi en les prioritats macroeconòmiques de la Unió Europea, ja que des de la Unió Europea s'està trencant el model social europeu i s'impulsa contra natura una Europa asocial. El tercer punt serà explicar-los que per un futur socialment més cohesionat i econòmicament més avançat és necessari un nou model de benestar social. I quart punt, recordar-los que a Catalunya, en termes de cohesió social, ara estem pitjor que fa un any. Identificaré algunes de les mesures prioritàries per fer front a la pobresa avui a Catalunya i com podríem o com podem iniciar un projecte social de futur. Primer punt. La cohesió social, dèiem, és el camí per superar la crisi. Com tots sabem, vostès saben, els informes de l'OCDE, de l'Organització de la Cooperació i Desenvolupament Econòmic, van ser els primers a mostrar que les desigualtats en el conjunt dels 34 països que la formen varen començar a intensificar-se a finals dels 80 i van anar creixent durant els 90 fins al començament de la crisi l'any 2007. A partir del 2007 encara es van agreujar més tant la desigualtat com la pobresa, que és la situació que ens trobem avui. Rajaram Rajan, a qui es considera el primer que va preveure l'esclat de la crisi financera i una persona gens sospitosa de radicalisme social, ja que és el president del Banc Central de la Índia i execonomista en cap de l'FMI, del Fons Monetari Internacional, a part de professor de finances de la Universitat de Chicago, ja va dir el 2005 que el creixement de les desigualtats socials afectava el cobriment de les necessitats bàsiques de la gent i el no tenir resposta per part de les administracions públiques ni de l'estat del benestar, la gent va acudir al crèdit barat i especulatiu que va ocasionar la crisi financera. És a dir, la desigualtat, la descohesió social és l'origen de la crisi financera i econòmica. Després, és cert que s'han agreujat encara més les desigualtats i la pobresa, però no ens enganyem. No ha estat tant
per la crisi econòmica, sinó per les polítiques antisocials que s'han portat a terme per fer-li front. Conclusió. Si no hi ha una estratègia política que tingui com a mesures prioritàries la lluita directa contra les desigualtats i la pobresa, no es resoldrà la crisi social i, per tant, continuarem amb la crisi econòmica. Tindrem, i estem tenint-ne, períodes de recuperació, de certa recuperació econòmica, per factors conjunturals. La baixada de les primes de risc o del preu del petroli, per posar dos exemples. Però aquesta tímida recuperació serà inestable i caurem de nou en la crisi econòmica perquè no s'ataquen els seus orígens estructurals, la desigualtat, la pobresa i el desmantellament de l'estat del benestar. Soc conscient que hi vaig contracorrent, que el pensament dominant diu el contrari. Primer, creixement i després, cohesió. Però pensament dominant no vol dir pensament racional ni pensament correcte, tot el contrari. Ja són aclaparadores les investigacions que col·loquen la crisi social com a origen de la crisi financera i econòmica. I avui també estudis com els de Piketty i d'altres ens recorden que el capitalisme a Europa ha estat lligat a les desigualtats socials i a les crisis cícliques, excepte en el període que va anar de 1945 a 1975, que va ser l'època d'or de l'estat del benestar, en què hi va haver coincidència, llavors sí, entre un avenç continuat en cohesió social i un desenvolupament econòmic sostingut. A l'estat espanyol, el desenvolupament del benestar va ser més tardà, del 79 al 90. Si no es dona prioritat a les polítiques socials, l'actual crisi s'assemblarà al que s'ha denominat la llarga depressió, ben descrita, entre d'altres, per l'historiador alemany d'economia Hans Rosenberg. La llarga depressió va ser una crisi que va afectar Europa de 1873 a 1896, 23 anys. En aquella crisi es combinaven petits períodes de recuperació amb fortes recessions econòmiques, ja que què passava? Que creixien les desigualtats i la pobresa que desestabilitzaven el sistema pel baix consum. La crisi de la qual n'hem sentit parlar més és la del 29. Aquella crisi també va durar 10 anys i va coincidir amb l'inici de la Segona Guerra Mundial. Aquestes grans recessions tenen moltes diferències, sí, amb l'actual, però les tres tenen en comú un element clau. Van ser tan llargues, la que estem ara ja porta 7 anys, perquè eren coincidents amb un augment de la pauperització de les classes treballadores i una proletarització creixent de les classes mitjanes. La pobresa i la desigualtat són unes grans lloses que impedeixen el desenvolupament econòmic i també destrueixen els projectes col·lectius. L'actual empobriment de les classes treballadores, incloses les que tenen feina, i la progressiva vulnerabilitat de les classes mitjanes ens porten a les realitats més punyents del segle XIX, que havíem cregut durant més de 50 anys que havien desaparegut. Ens diuen que ara comença la recuperació econòmica i que aviat milloraran les condicions socials de la gent. És fals. Sabem que la recuperació és conjuntural i que creixen les desigualtats i la pobresa, i que més desigualtats i més pobresa són, a la vegada, les causes de les recessions. Estem en un cercle viciós i cal canviar-ho per un cercle virtuós. Més polítiques socials, que signifiquen menys desigualtats i menys pobresa. Menys pobresa, que significa més consum, que significa més creixement, i més creixement, que vol dir més possibilitats d'ampliar les polítiques socials, etc. Per tant, la lluita contra la desigualtat i la pobresa han de ser prioritats no només per una societat mínimament decent, sinó també per assegurar un desenvolupament econòmic estable. Segon punt, la globalització dels drets socials i la política de la Unió Europea. Sincerament, no entenc els nivells a què arriba la hipocresia humana quan es diu per part de dirigents europeus, que el mercat és autònom
i se l'ha de regular al mínim. Però si el mercat comú europeu és una construcció deliberada, feta pels estats europeus, tractat a tractat, la Unió Europea és l'exemple viu de la tesi ben assentada en les ciències socials que el mercat, que diu que el mercat és una construcció de l'Estat. Per tant, o és regulat pels estats democràtics o se n'encarreguen de fer-ho els operadors financers. Que no es confonguin. Un tema és el model social europeu creat per cadascun dels estats d'Europa després de la Segona Guerra Mundial i un altre, la política macroeconòmica de la Unió Europea i en especial com a conseqüència de la crisi financera. El que ara s'està creant, el model asocial d'Europa. Tothom sap que les polítiques macroeconòmiques ja no són competència de l'Estat, dels estats, sinó de la Unió Europea. Però contemplem com els governs i els partits més importants no han plantejat fins avui cap lluita a Europa per canviar les polítiques macroeconòmiques. Diuen que Alemanya o la Troika ho impedeixen, que no es pot fer. Cert, ho impedeixen, però es pot canviar. En el Consell Europeu i en el Consell de la Unió Europea, on es coordinen les polítiques europees, les decisions es prenen per unanimitat o per majoria qualificada. I el pes del vot d'Alemanya és el mateix que el de França o Itàlia o el del Regne Unit i només 6 dècimes inferiors al d'Espanya. I els hi va bé, a no pocs governs, tenir uns culpables on excusar-se per fer una política de retallada de drets socials que comparteixen. Canviar la política macroeconòmica és una qüestió d'aliances a nivell europeu, de política econòmica i social internacional. Heu sentit parlar als nostres governs de polítiques d'aliances europees? De disposar d'una estratègia pel canvi de criteris de la Unió Europea? Exigim-ho. Aquest és un tema fonamental per recuperar el model social europeu, perquè Europa importa, i tant, i molt. Penso que el cas grec és una ocasió perquè els estats més afectats per les denominades polítiques d'austeritat, són Portugal, Irlanda, Espanya, França, Itàlia, deixessin de banda els particularismes i els greuges comparatius per fer un front comú, per instaurar les polítiques de desenvolupament, per exemple, el conjunt d'aquesta Unió Europea. Tercer punt. Ens cal un nou model de benestar social. Cal de nou refermar-nos en el benestar social europeu, però ens cal una nova governança pública del benestar. La societat s'ha fet molt més complexa, interactiva i amb molts més riscos que en la gran època de l'estat del benestar del 1945 al 1975 i que, com dèiem, per l'estat espanyol va estar del 1980 a 1995. Per altra banda, també hem après de les errades de l'estat del benestar en termes d'eficiència econòmica, en la debilitació de la societat civil, en la desconsideració del compromís social de la ciutadania, en el canvi de rol de les famílies i adjudicar-les un paper d'usuaris o clients. En la meva anterior intervenció, aquí mateix fa 2 anys, des d'aquesta tribuna, els hi dibuixava 3 escenaris sobre el benestar de futur. Un, el desfasat o impossible, l'estat de benestar clàssic, el papà estado. 2, el possible i indesitjable. És el de la irresponsabilitat pública i l'abandonament de les tasques socials cap a la societat civil i les famílies. I el tercer, el possible i el desitjable, que és una nova articulació entre administració pública, la societat civil i la ciutadania. També els deia que si no hi havia un canvi de polítiques, el possible i indesitjable és el que tenia més possibilitats, oportunitats d'imposar-se. I malauradament és el que està passant. Fa un mes, la premsa explicava que Holanda està transitant de l'estat del benestar a la societat participativa
per societat participativa s'entén una important retallada dels recursos públics i un traspàs de competències i de responsabilitats als ajuntaments, a les famílies i al voluntariat social. Sota un nom i un discurs d'empoderament de la societat civil s'hi amaga la reducció dels drets socials i de ciutadania. Quin és el model que defenso pel futur? Doncs és un model fet per un triangle virtuós i sinèrgic. Administració, sobretot administració local, ajuntaments, tercer sector i ciutadania compromesa. En primer lloc, estic d'acord amb el plantejament d'Holanda d'un model més municipalista, però amb més recursos públics i no pas menys cap als ajuntaments. Els ajuntaments, per la seva proximitat a les relacions socials, són els que detecten millor les necessitats socials. Són els més controlables per la ciutadania en termes de transparència i de rendició de comptes i poden articular polítiques clarament de ciutat que incorporin tant els recursos econòmics públics com també els de les entitats socials i el compromís cívic de la ciutadania. Els ajuntaments i els diferents nivells de govern tenen la responsabilitat de portar el timó cap a una direcció compartida, però no de remar. És a dir, no gestionar directament els serveis que provisionen. Per això ja existeix el tercer sector social i, en general, les entitats i empreses de l'economia social que gestionen amb eficàcia i, a més, canalitzen el voluntariat i el compromís social de la ciutadania, multiplicant l'impacte social dels recursos públics. La tasca de l'administració no és, ni molt menys, clar, una tasca banal, sinó que és molt més important que la gestió directa de serveis. Per una banda, ha de ser una tasca de regulació clara, transparent i inclusiva, perquè la societat civil funcioni millor. I per una altra, té també la tasca de responsabilitat sobre el bon ús dels fons públics, però gairebé mai hauria de gestionar serveis directament. La nova governança o governança democràtica, a diferència del cas holandès, reivindica la responsabilitat pública com un tema compartit entre tots i totes, però liderat pels governs democràtics que ens representen a tots i a totes. La nova governança planteja assegurar els drets socials sota la responsabilitat de l'administració, però desenvolupant polítiques compartides que també articulin els recursos públics i privats i el compromís actiu, com dèiem, de la ciutadania. És a dir, estem d'acord que el nou benestar social exigeix més compromís social, però també cal més compromís públic descentralitzat en els governs de proximitat. Aquest nou model necessita d'un tercer sector social fort, transparent amb la seva no lucrativitat, eficient, plural i canalitzador del compromís social de la ciutadania. És en aquest sentit que el tercer sector és un actor clau d'aquesta nova governança del benestar social. Quart punt i últim, a Catalunya, com al conjunt d'Europa, avui estem pitjor que fa un any. Els hi posaré alguns exemples per justificar aquesta afirmació. Pel que fa a les xifres de pobresa, hi ha més persones en situació de pobresa. La taxa de risc de pobresa va afectar el 19,8% de la població de Catalunya l'any 2013, el que representa un augment de 5 dècimes respecte a l'any anterior, que estava a 19,3 segons dades de l'IDESCAT. Pel que fa a l'atur, malgrat que les xifres d'atur registrat el 2014 han estat inferiors a les de l'any anterior, les xifres amaguen que només el 57,5% dels que han deixat d'estar a l'atur durant el 2014 han trobat feina. Pel que fa als ingressos de les famílies, Catalunya ha vist triplicar-se entre els anys 2010 a 2014 el nombre d'aturats que no reben prestacions. Ara tenim 188.000 persones sense feina, sense cap ajut.
La taxa de cobertura de l'atur se situa clarament en el 64%, mentre que 4 anys abans era del 86%. Pel que fa als desnonaments, entre juliol i setembre de l'any passat es van practicar 13.341 desnonaments a Espanya. Més de la meitat van ser per impagament del lloguer. Representa un increment del 7,3% respecte al mateix període de l'any anterior. I a Catalunya n'hi va haver prop de 3.000, que representen el 22,2% del total espanyol. Catalunya és la comunitat autònoma amb més percentatges de desnonaments. Aquesta descohesió que comento seria incorrecta atribuir-la a les polítiques del govern de la Generalitat. Únicament. Seria incorrecte únicament o exclusivament atribuir-les a les polítiques del govern de la Generalitat. Com he dit abans, les causes són molt complexes i no és bo tirar-nos els trastos uns als altres per coses en què no tenim tota la responsabilitat, però sí que cal fer polítiques contra la pobresa àmpliament compartides. En aquesta situació que veiem amb aquests indicadors de clara emergència social, les entitats socials de Catalunya estem desenvolupant una tasca social que no té precedent. Som, ens deia també algunes dades el senyor Pier, més de 6.800 entitats socials, d'aquestes 4.000 articulades amb aquesta taula del tercer sector. Des de fa 13 anys estem articulant, tots plegats. Atenem més de 2.100.000 persones. Donem feina a més de 102.000 treballadors, persones. Canalitzem el voluntariat d'unes 300.000 persones i el tercer sector social de Catalunya representa el 3% del producte interior brut català. El tercer sector social català fa possible que milers de ciutadans deixin de ser uns agents passius i simples receptors de prestacions públiques per esdevenir una enorme força productiva de drets, de compromisos i de solidaritat social. Per això, invertir en el tercer sector suposa ampliar el capital social de la nostra societat en tant que amplia i enforteix el teixit associatiu, aquest coixí, que és capaç de cooperar per objectius relacionats amb el bé comú. El tercer sector esdevé, doncs, en aquest escenari, una de les grans infraestructures intangibles de Catalunya, capaç de generar noves i renovades energies per al progrés humà en el seu més ampli sentit, valors ètics, desenvolupament econòmic, progrés social, sostenibilitat i renovació democràtica. Cal, doncs, prioritzar el creixement econòmic i l'ocupació, i per això cal tornar a invertir públicament i fer-ho, però de manera molt selectiva, en aquells sectors que són intensius en la generació de llocs de treball i que a la seva vegada ens preparen per a la nova economia i la societat del coneixement. És per això que la inversió social implica cohesió social i recuperació econòmica i, per tant, menys desigualtats socials. L'intens calendari electoral dels propers mesos és una oportunitat que no podem desaprofitar per exigir i aconseguir aquest canvi de polítiques que els hi comentava. Un canvi que, segons la meva opinió, ha d'incloure com a mínim els compromisos següents. En diré dos per cada nivell, el municipal, el català, l'espanyol i l'europeu, i demano a totes les forces polítiques que els incorporin en els seus programes. En l'àmbit municipal, primer, compromís d'ampliar l'ínfim parc d'habitatges de lloguer social, negociar lloguers assequibles per als milers de famílies que avui ocupen pisos buits i seguir exigint als bancs que cedeixin una part del seu immens estoc buit. I segon, compromís de posar fi a les retallades encobertes en els serveis socials per mitjà dels concursos públics, concursos que estalvien diners del pressupost per mitjà de plecs que es converteixen en subhastes perquè prioritzen el preu i no garanteixen l'eficàcia, la qualitat i la dignitat dels serveis. En l'àmbit català, també dos prioritats.
una, compromís de millorar i ampliar el sistema de rendes mínimes per a les persones més vulnerables, reformant la renda mínima d'inserció, ampliant els ajuts al lloguer i garantint un mínim a les 34.000 famílies catalanes amb fills a càrrec que avui no tenen cap tipus d'ingrés, com a passos previs per aconseguir la implantació futura d'una renda garantida de ciutadania. I segon, compromís de seguir traspassant recursos, pressupost i serveis des de l'àmbit sanitari al social, per avançar en la configuració d'un nou model sociosanitari capaç d'atendre millor la creixent població de persones grans, dependents, amb discapacitats o que necessiten cures de llarga durada. Contemplo amb satisfacció, amb alegria, el canvi d'orientació social dels nostres pressupostos. Però no em deixa de sorprendre que el que fa uns mesos se'ns deia que era impossible, ara ha semblat que no ho era tant. Ens n'alegrem, estem satisfets, però estarem vigilants. Som conscients que estem en un any electoral i que aquests increments d'inversió social podrien quedar-se en una intenció, estant com estem a menys de 7 mesos d'unes eleccions. En l'àmbit espanyol, compromís de reformar a fons el sistema fiscal, però fer-lo veritablement redistributiu, fer pagar més als qui més tenen, reduir el frau fiscal i incrementar els pressupostos socials. I segon, a nivell espanyol, compromís d'augmentar el salari mínim fins als 800 euros en el 2016, perquè s'apropi al 60% del salari mig net, com recomana la Carta Social Europea. I en l'àmbit europeu, un, compromís de reestructurar el deute públic dels països més afectats per la crisi i l'increment de les desigualtats, promoure més inversió pública social per superar la crisi social i restablir un renovat model social europeu. I segona, compromís d'assegurar la protecció efectiva de les persones demandants d'asil i aprovar una política migratòria comuna basada en l'acollida i el respecte dels drets humans. Bé, ja per finalitzar, vull dir-vos molt clarament que Catalunya és la seva gent. Catalunya no és cap ens ideològic que estigui per sobre de les persones. Estimar Catalunya és estimar la seva gent. I avui, gran part de la nostra gent pateix i molt. No hi ha futur per a les persones del nostre país si no es construeix a partir de decisions d'inversió social, des del present. Construir Catalunya amb la gent i per la gent és donar continuïtat en el llarg termini a una acció social àmplia i concreta que ja es posa en marxa ara perquè ara és demà. I per guanyar el demà, la cohesió social és el camí. Moltes gràcies per la vostra atenció. Moltes gràcies, senyora Guiteras, pel diagnòstic, l'anàlisi, les propostes, la valentia de les seves propostes, que suposo que tothom tindrà en compte. La primera pregunta de la senyora Mercè Cervantes, coordinadora de comunitats terapèutiques, pisos de reinserció. Pregunta, aviat farà 3 anys que la taula del tercer sector va signar amb el govern un pla de suport. Quin balanç fa avui d'aquest pla? Ha servit per aconseguir millores efectives per al tercer sector malgrat la situació en la que encara estem? Bé, aquesta és una pregunta que em van fent normalment fora també d'aquest fòrum i bueno, hem de dir des de la taula del tercer sector que sí, que ha servit i que serveix molt i que a més és el primer pla de suport que tenim, el segon perquè s'ha pogut renovar, en el que hi ha una taula interdepartamental amb molta transversalitat i amb molta... qui són tots i que hi som tots i podem compartir doncs, a l'anar avançant amb les més de 50 mesures d'aquest pla.
De totes maneres, i sí, hem avançat, tenim indicadors concrets que així ho diuen i anirem donant explicacions. Hi ha coses positives amb les que concretament hem avançat i també coses que no hem avançat tant, com és lògic, no? Però coses, per exemple, de les que estem avançant amb el pla de suport i estem satisfets. Per exemple, tot el que és el treball amb les subvencions. Hi ha hagut una millora important que el govern ha treballat per poder avançar amb el tema de la justificació de les subvencions i que afecta molt directament a la majoria de les nostres entitats socials. També hem avançat i molt amb els temes de contractació, ho he de dir, perquè és la primera vegada també que tenim un govern que posa una, bueno, no ho diré malament, però és una oficina de contractació que és una interlocució que ens ajuda doncs, a avançar molt més directament, i aquí hem avançat en temes de bones pràctiques, en temes de clàusules socials, estem doncs, treballant conjuntament per avançar millor, s'ha avançat amb els temes de reserva, per exemple, amb els tants percents de reserva dels contractes de reserva, bueno, temes de contractació que tenim molt encara a fer, però que ens hi estem posant, perquè és una tasca compartida. Diria també que ens ha donat l'oportunitat, bueno, potser alguns no ho valoraran, però nosaltres des de la invisibilitat doncs ens ha donat l'oportunitat de tenir una cimera anual amb el màxim representant del govern, que és el president del govern, i això no ho teníem i pensem que és important per tenir una interlocució directa. Bueno, però dit això, que són coses concretes i que anem de fer més, per exemple, doncs, hi ha temes que no avancen o que van molt, molt lents i que són molt importants pel tercer sector social, com per exemple el tema de la concertació de serveis, que és un tema que s'ha fet, per exemple, amb sanitat i amb ensenyament i no hi ha manera que avanci amb el tema de serveis socials. No hi ha manera. Llavors, això requereix un canvi de la llei de serveis socials, perquè amb l'article 70 famós del desenvolupament d'aquest tema no n'hi ha suficient i és important que el govern, sigui qui sigui, s'hi posi en sèrio perquè el sector volem que es treballi també la concertació. Hi ha una pregunta també al fil de l'anterior. Pepa Muñoz, de DINCAT, pregunta sobre l'any passat la taula va acordar amb Acció un pla per ajudar les entitats del tercer sector a internacionalitzar-se. Tindrà continuïtat aquest pla? Bé, això li hauríem de preguntar al govern, no? Dic jo que nosaltres no som govern, estem allà treballant per i amb. He de dir que el pla aquest d'internacionalització hem fet una valoració molt, molt positiva des del tercer sector social i que també és una de les mesures, ho lligo amb la pregunta anterior, és una de les mesures amb les que hem avançat amb el pla de suport. Nosaltres ens vam plantejar en el pla de suport internacionalització del tercer sector social. Hem avançat fins i tot, i a més hem vist ganes per part d'Acció en aquest cas, per avançar i descobrir d'alguna manera aquesta potència o potencialitat, millor dit, del tercer sector social. No? S'ha fet, per exemple, una missió a Colòmbia amb 13 entitats i diferents accions formatives. El tercer sector social pot aportar molt, sobretot als països d'Amèrica Llatina, però també podem rebre molt i també podem tenir unes sinergies molt importants. No ens havien tingut mai en compte des d'aquesta perspectiva. També dir-vos que darrerament s'han deixat de fer algunes de les accions que hi havien previstes en aquest pla i que estem preocupats. Estem preocupats que allò que anava en bona línia doncs, bueno, potser ara no vagi tant. Estarem també pendents de que el pla se segueixi i les entitats que estan molt posades en poder-ho continuar i en avançar i en madurar, perquè això és vertebrar i enfortir també aquest tercer sector social, puguin anar fent aquesta feina que el govern ja havia planificat. Enric Morís, de Creu Roja Catalunya, pregunta quines mesures cal abordar de forma urgent per fer front a l'extrema cronificació de la pobresa. I incideixo, de forma urgent. Enric Morís, Creu Roja, doncs els primers en posar sobre la taula la paraula que tots ara entenem també, no? L'emergència social, no? Que fa ja molts anys que podem veure aquest conjunt de tot el que anàvem explicant, del que està passant.
Bé, malauradament, no? Estem en un moment que hi ha pobresa severa i, per tant, doncs, nosaltres creiem que no es pot fer tot de cop i que, per tant, s'ha de prioritzar i s'ha de prioritzar doncs, per allò que està pitjor, no? I en aquest cas són per les persones més vulnerables, per aquelles persones que no tenen les necessitats bàsiques cobertes, no? I en aquest cas doncs, ens estem referint a habitatge, ens estem referint a alimentació, ens estem referint també a la renda mínima garantida, o sigui, a tenir uns mínims per poder doncs, funcionar. No? I aquestes han de ser les nostres prioritats. Per això jo els hi comentava que per anar avançant cap a aquesta renda de ciutadania doncs, comencem almenys per a aquestes famílies, més de 34.000 famílies amb fills i dependents a càrrec que no tenen cap tipus d'ingrés. Crec que hem de començar per aquí, però també hem d'anar teixint i aconseguint aquesta més i millor inversió en polítiques socials per fer aquesta política social a un altre nivell, no? Que ens permetrà no tenir aquestes necessitats urgents en el futur. El senyor Jordi Bastida de la Fundació IRES li pregunta com preveu la participació de l'empresa privada i jo afegeixo com analitza tots els programes de responsabilitat social, el que fan diverses fundacions, com poden ajudar més? Bé, està clar que aquestes sinergies amb les empreses privades doncs, són necessàries no només a nivell de recursos econòmics, sinó també a nivell del compromís amb la solidaritat i el compromís amb la sensibilitat i aquest treballar des d'una xarxa relacional en la que totes les organitzacions hi estiguem implicades. Jo crec que a vegades en temps de crisi la responsabilitat social corporativa és el primer que cau en algunes empreses i moltes altres pensen que això doncs, és important continuar-ho enfortint perquè justament al contrari, no? Ajuda també a tenir més guanys amb implicació en el mercat i amb implicació també amb la sensibilitat de les persones que estan treballant a les organitzacions. El senyor Xavier Ferrer de la Fundació Salut i Comunitat diu el següent, ha parlat vostè de retallades encobertes de serveis socials per mitjà de concursos on es potencia que els licitadors facin baixades de preus inverosímils menystenint la valoració de la qualitat. Quina seria el seu entendre una bona pràctica de cooperació entre institucions i el tercer sector al respecte? Alguna menció n'ha fet, però si es vol estendre en aquest tema. Sí, bé, nosaltres en aquest sentit estem patint molt, no? Perquè veiem que els serveis públics, els recursos públics, doncs, que molts estan externalitzats i portats per entitats socials, doncs, que no és una bona pràctica que es vagin, es vagin tornant a renovar contractes a base de que es paguin menys pel mateix servei. Això vol dir doncs, que s'han de fer canvis amb els equips, que s'ha de fer canvis amb la manera de gestionar-ho. Per tant, és un sistema que tots haurem de buscar una altra manera de fer-ho. No? En aquest sentit, jo apuntava cap a la concertació, però mentre no hi arribem, hem de fer, i segur que hi ha solucions, la culpa no és dels interventors, doncs, solucions per tal de que a les ofertes d'aquests projectes d'atenció a les persones socials, doncs el pes de l'oferta tècnica sigui el que realment doncs, prevalgui i també, doncs, per què no, no? El poder tenir uns serveis amb la màxima qualitat i continuïtat per les organitzacions que estiguin fent una feina correcta, no? El senyor Xavier Lumbianes de DeepRay pregunta per què certes desigualtats no es volen corregir i posa com a exemple la següent. A Europa hi ha 20 vegades més homes que dones a la presó, els homes tenen 20 vegades més accidents laborals mortals, tenen més fracàs escolar, més del doble de mortalitat juvenil. És un problema real? Que això, el dels homes. El dels homes. Ostres, és curiosa la pregunta perquè jo sempre me'n vaig a dormir, me llevo pensant en la desigualtat de les dones, no? Obro el diari i sempre veig tot d'homes. Doncs, bueno, és un punt de vista interessant, no? Pensava, per això li faig la pregunta perquè m'ha semblat interessant. Em pensava, doncs, això que ens explica la Sara Berbel, no? De la bretxa salarial que també es dona amb les dones i ja es donava en l'època de la Ginger Rogers i Alfred Astaire, que es veu que la Ginger Rogers cobrava menys i ella deia com pot ser, si jo ballo igual o millor i amb talons i cap enrere també ho faig i cobrava menys. Doncs bé, la desigualtat, jo penso que homes i dones la desigualtat l'hem de
hem d'aconseguir que no hi hagi desigualtat. Cada vegada hi ha els índexs de Gini, si ho diuen, hi ha més desigualtat. I moltes vegades depèn de, bueno, sempre depèn de moltes causes. Per exemple, el tema de les drogodependències, que em conec una miqueta, ara ja quasi que no me'l conec tant, doncs també hi ha doncs, més persones amb problemes de drogodependències de un 75% de sexe masculí i un 25% de sexe femení que acudeixen a centres de tractament. Bueno, influeixen moltes pautes culturals arrel d'aquestes desigualtats, en el gènere també, no? Però hem de lluitar per totes les desigualtats independentment d'aquest gènere. El senyor Francesc Portella, de Barcelona 2020, pregunta com valora els pals a les rodes del govern central davant les mesures de la Generalitat amb el tema de la pobresa energètica. Bé, jo crec que s'han retratat. S'han retratat. Penso, a més, que és que clama el cel i que haurien d'haver-hi mesures contundents perquè un estat no pugui fer això. I, a més, bé, o sigui, penso que és una vergonya el que ha fet l'estat espanyol amb aquest tema, que una iniciativa doncs, capdavantera de Catalunya doncs, no s'ha pogut portar a terme i en vez de pensar en com poder-ho fer ells perquè tothom tingués accés en aquesta, en poder mirar que no hi hagi en aquesta classe més vulnerable, que no puguin haver-hi talls de subministraments pel conjunt, doncs penso que s'hauria hagut de mirar més des d'aquesta perspectiva que no de tirar enrere la feina que s'estava fent des d'aquí. També i sobretot perquè Europa ja ho diu això. Europa ja obliga els estats i l'estat espanyol a cuidar amb mesures concretes per a les persones més vulnerables. Jo crec que aquesta és una lluita i un treball que l'hem de fer entre tots, com deia, des d'Espanya, des d'Europa, des de Catalunya, des dels ajuntaments que no tenen competències en això i estan posant feina per poder donar solució a les persones que es troben amb aquest problema. I crec que, en fi, que és una política equivocada. El senyor Odriozola, presidente de la Federación de Mayores del País Vasco, fa en castellà, preguntaré en castellà, fa la següent consideració. La baja calidad del empleo es un problema para la cohesión, haciendo necesario complementar el salario. Mientras no creemos pleno empleo, y bueno, no saldremos de la crisis. ¿Qué opina d'ello? Que això hem d'estar molt en compte, no? Perquè, clar, si crear més llocs de treball és a base de crear llocs de treball precari, vol dir persones que també les atendrem, persones pobres, persones que també tindran dificultats perquè amb aquell salari no podran fer front a necessitats bàsiques, per exemple, doncs a pagar-se una vivenda, perdran autonomia i tindran moltes dificultats. Per tant, doncs, hem de, aquesta tendència d'aquest tipus de feina, doncs, evidentment això penso que és una tendència que ens portarà molta més desigualtat i problemes com ens està ja portant, no? El senyor Felipe Pérez fa una pregunta molt concreta. Podria explicar-nos el projecte Habitat 3 i Finan 3? Un seminari haurem de fer, sí. No sé on està aquest senyor. Però bé, no, molt puntualment, doncs, aquests són dos grans projectes, dos eines que el tercer sector social durant aquests darrers anys, la taula del tercer sector, tot el conjunt d'entitats doncs, ha impulsat a crear i que no deixa de ser l'actitud proactiva que té el tercer sector social, no per demanar només, sinó per posar-se al capdavant de pensar i de posar en marxa doncs, eines que ens ajudin a tots a cobrir els punts més necessaris del moment. Primer, vam impulsar Finan 3 perquè, com sabeu, per impagaments, per manques de tresoreria de liquidesa, dificultats que estàvem i que estem passant les entitats socials, doncs nosaltres necessitem fer esforç amb aquest finançament. I vam impulsar una cooperativa que, això es fa a França, n'hi ha més de 25 d'aquestes, no? És semblant al model de Finan 3. Bueno, és una cooperativa, un Finan 3 té la missió d'acompanyar a les entitats socials perquè se'n surtin, per entendre'ns, amb les seves necessitats creditícies, acompanyar. Però després també té una segona funció que encara no l'hem desenvolupada i que serà molt important pel tercer sector social, que és la creació d'un fons econòmic del tercer sector social que ens ajudarà, aquest mateix fons, a ser aval de totes aquestes demandes per a aquelles entitats que així ho necessitin. O sigui, això és el tercer sector al front
de buscar eines que ens donguin solucions. I amb el tema d'Habitat 3, doncs és el mateix, no? Sabeu que bueno, aquesta situació tan difícil de l'habitatge, que no ve d'ara, que no ve de l'any passat ni de fa 4 anys, que ve d'on ve, que fa temps que no tenim aquesta política adequada, però que ara en aquests moments doncs és molt més cruenta, doncs veiem aquestes grans necessitats, molts habitatges buits, moltes persones que no tenen habitatge i per tant doncs nosaltres també proactivament doncs hem creat en aquest cas una fundació, hem impulsat una fundació en què doncs el que s'intenta és establir relació amb les administracions i també amb els particulars. En aquest sentit hi ha un projecte ja important que ha liderat a l'Ajuntament de Barcelona per tal de poder doncs fer més coherent això, aquests habitatges buits amb les persones que no en tenen. Però fer-ho coherent què vol dir? A preus assequibles. Preus assequibles què vol dir? 400 euros? No, hi ha gent que s'ho pensa. No. 300? Tampoc. Vol dir, en aquest cas, doncs aquí tinc la senyora Carme Grinja, que diria, ho explicaria millor que jo, allò que la persona pugui pagar, allò que la persona hi pugui fer front, habitatge social. Si són 80 euros, 80 euros al mes. Si són 100 euros, 100 euros al mes. Però amb acompanyament de les entitats socials. Perquè les entitats socials són les que han d'acompanyar aquestes persones, perquè si no és que ja ni hi van, hi ha hagut altres maneres de fer-ho, és que ni hi van. Llavors les entitats socials són les que coneixen aquestes situacions i les que podran fer això. I a més es faran, i s'està ja tirant en marxa molts projectes per també rehabilitar aquests possibles pisos i també donar feina a persones de les mateixes entitats o a persones que estan en procés d'inserció social per complementar també aquest projecte social d'Habitat 3, que com sabeu doncs són projectes de gran volada i són projectes doncs que jo crec que d'aquí uns anys els veurem bueno, doncs com molt necessari, molt més necessaris del que els hem vist ara mateix al construir-lo tots plegats, no? Que estem caminant sobre coses noves i que a vegades doncs també ens costa avançar, no? Estem molt contents tant de Finan 3 com d'Habitat 3. Les dues preguntes més senzilles pel final. La primera, Agustina Matas, de Focac. Com es pot fer arribar el problema social de Catalunya a Europa sense passar primer per Madrid? No, és que jo penso que s'ha de passar per Madrid. Tot i que és cert que no ens volen moltes vegades que hi passem, però s'ha de passar per Madrid. O sigui, el problema que tenim és un problema que té Catalunya, és un problema que té Espanya i és un problema que nosaltres hem de fer-hi front, des de la meva manera de veure-ho, amb molta contundència i pressionant perquè també Espanya hi faci front juntament amb altres països que estan en la mateixa situació que nosaltres.